La Francofonia Manresa celebra 20 anys i ho farà amb l'estrena mundial del musical Douze Francs a la Sala Gran del Cursal. L'espectacle, que s'estrenarà el divendres 15 de març, és una producció de Gilles Marsalà i comptarà entre les dues veus masculines més potents de la cançó francesa actual, Jules Grison i Grégory Bonchonafi, que faran un repàs a tots els grans chansonniers del País Gal, Jacques Brel, Georges Brassens, Charles Aznavour, Maurice Chevalier, entre altres. Són les dues millors veus masculines de França. Crec que serà un espectacle realment extraordinari i potser per nosaltres és bo que ha estat pensat per Manresa. Ha estat pensat per nosaltres i, per tant, l'estrena és aquí a Manresa. S'estrena la première mondiale, l'altre dia vaig veure que ell ja ho posava, première mondiale, 15 de març a Manresa. La coordinadora de la Francofonia Manresa, Anna Rotllant, va fer un repàs d'aquests 20 anys des dels seus orígens, passant pels homenatges a Sartre i a Brassens, que fan que el projecte arribi a la Sala Gran del Cursal. Les chansonniers tenien d'estar programats a la Sala Petita, però tot un plegat, me'n recordo que el Valentí Oviedo va dir: em sembla que posarem la Sala Gran. I vam dir, oh, vam estar encantadíssims. I el nostre lema sempre deia, va, a la Sala Gran, aviam si omplim la Sala Gran. I a vegades amb els alumnes deien, hem d'omplir la Sala Gran. Bueno, la qüestió és que es va poder, doncs, omplir molt la Sala Gran. I va ser el primer que va venir així de grup francès. La regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manresa es mostra molt satisfeta del treball dut a terme amb esdeveniments culturals importants. Francofonia, clar, parla d'aquesta francofília doncs, a partir de segurament països, nacions, estats, sí. I en canvi Manresa, aquí estem, no? Llavors tenim el privilegi d'acollir sempre aquí, aquí ja ens ho explicarà una mica el Joan, doncs, aquests espectacles de primeríssima magnitud, normalment vinculats doncs, a la música, però el fet de poder lligar tota una sèrie d'activitats que van més enllà, doncs és un gran què. Com és habitual, el mateix dia i abans de l'espectacle, es farà al pati del Cursal una obertura amb una entitat manresana, que enguany serà l'Esbar d'en Saire Manresà, i es llançaran globus per la pau que recordaran els valors de la francofonia. També es faran altres actes, com un concert de piano a quatre mans amb la manresana Pilar López Carrasco i el pianista francès Jean-Pierre Dupuis, el dijous 14 de març a les 8 del vespre a la Sala Petita del Cursal. També es podrà veure fins al 26 de març al vestíbul de la Biblioteca del Casino una exposició sobre Tintín, amb els cartells de les aventures de Tintín i el seu inseparable Milú i altres objectes. Cal esmentar també la projecció d'una pel·lícula produïda al Quebec, Et Opéra on se mariera, que es va fer ja divendres passat.